la setmana en què tots i totes acusem el canvi d'horari i avui a l'Espai d'Alimentació Saludable que ens acosta la coach nutricional i directora de l'Espai Vita en Pleni, Astrid Barquer, us proposem conèixer com afecta el canvi horari i com podem millorar aquesta sintomatologia a través de l'alimentació. Astrid, bon dia, benvinguda. Bon dia, què tal? Com portes tu la setmana després del canvi d'horari? Mira, i a sobre, amb aquests canvis de temperatura... Per acabar-ho d'adobar, no? Masses canvis, sí, això no ens va gens bé, perquè el nostre cos va de bòlit, no? S'ha d'adaptar a un nou horari, tenim com un jet lag, i a més, s'ha d'adaptar a les noves temperatures que estan venint, que estem a la primavera, i sembla que tornem a tenir hivern a sobre, no? I això no ajuda gaire. És un moment per cuidar-se molt, per cuidar molt els intestins, per donar-li la millor gasolina al cos per tenir el sistema immunològic a tope. Recordeu menjar aliments vius, fermentats, germinats i no abusar d'ultraprocessats, de glutens, de làctics, de coses que acaben irritant el nostre intestí, perquè si no és malaltia assegurada, Ara faré de corcó, de veueta maliciosa. Escolta, no n'hi ha per tant, només és una hora que hem avançat. Sí, és veritat, encara que només és una hora i a més és de matinada, no? Que dius, bueno, gairebé no me n'entero, no? Senzillament he dormit una hora més o una hora menys, no? En aquest cas, però el cos se n'adona d'aquest canvi horari i en pateix les conseqüències. A veure, sobretot em trobo amb la gent que és més gran. La gent gran de la tercera edat és els qui pitjor ho porten, Els nens potser també, però no ens ho diuen tant, no? Exacte, potser som nosaltres més que ho notem, clar, ells no ho saben comunicar. Però la gent gran sí que t'ho diu que el canvi horari el porta fatal, que és com un jet lag que tardes dies a recuperar-te'n. Exactament què li passa al nostre cos amb el canvi horari? Anem a veure què li passa al nostre cos quan fa un canvi horari. El canvi d'hora modifica aquest sistema hormonal, perquè canvia el ritme circadià, que és el que controla aquest alliberament d'hormones del nostre cos diari. No hem d'oblidar que el nostre cos està preparat per funcionar en hores de sol, de dia, perquè hormonalment estem preparats per això. De fet, totes aquelles persones que competeixen a la nit, han de treballar un torn de nit, o t'has hagut de quedar a la nit despert perquè has tingut un fill malalt, o tens algú a l'hospital, o alguna cosa que hagi passat així, et fa anar malament perquè hormonalment no estem preparats per això, no? De fet, a la nit comencem a alliberar unes hormones que són les que ens ajuden al relax, al descans, a estar en pau. I si en lloc d'estar en pau i estar en stand-by i estar dormint, el que hem de fer és activitat, això ens descompensa molt, no? Ens desequilibra molt a nivell hormonal. Aquests canvis hormonals, què ens poden provocar? Doncs ens poden provocar canvis d'ànim i sobretot problemes amb el son, que és el mateix que passa amb el jet lag quan viatges, que després et costa molt conciliar un son reparador, no? Que puguis descansar prou bé. I està demostrat, Sílvia, que provoca un augment d'accidents de trànsit, atacs cardíacs i també de mal de cap. L'altre dia escoltava una conferència de TED Talk, d'aquestes, que m'encanten i és un podcast que acostumo a escoltar, i hi havia un argentí que parlava sobre la relació entre el cor, els atacs de cor, i el cervell. I l'any del Mundial de Múnich hi va haver-hi un augment dels atacs de cor molt bèstia per la final del Mundial i també per el moment en què jugava Alemanya contra Argentina, no? Aquella nit hi va haver molts més atacs de cor que lo normal. És a dir, tots aquests canvis d'humor que també ens afecten emocionalment també afecten directament a la nostra salut, perquè estem connectats. O sigui, tot allò que ens passa anímicament hi ha una connexió directa amb físicament, no? L'altre dia també sentia una senyora que em deia que ha passat un càncer de mama i em deia, és que els càncers de mama, diu, jo estic convençuda que són els més emocionals. No? A mi m'ha passat això i estic convençuda que per culpa d'això va ser com la guspira que va encendre el foc del meu càncer de mama. No? A mi també m'ho han dit. Oi? Sí. Amb el càncer de mama també? Sí. Ella n'estava molt convençuda, òbviament no sé si hi ha estudis científics al respecte perquè no domino el tema oncològic, però el que sí que és evident és que hi ha una relació directa entre el nostre estat d'ànim i el nostre estat físic, no? Entre la salut física i la salut mental o emocional, que la podríem traduir amb aquest nom de felicitat, no? Llavors, aquests canvis hormonals, que són qui gestionen també el nostre estat d'ànim, ja sabeu, no? Quan estem estressats augmenta el cortisol, quan estem més tranquils doncs hi ha més serotonina, més feliços, gestionem millor les emocions, doncs tots aquests canvis hormonals que es provoquen per culpa d'anar una hora endavant o una hora enrere ens poden provocar també doncs, que tinguem aquests problemes físics, problemes de conciliar el son, problemes de pressió alta, no? Problemes de
atacs cardíacs, si som persones que ja en patim, mals de cap, el mal de cap és molt habitual, per tant, beveu molta aigua, ja sabeu que el cos, com més hidratat està, millor funciona, tot flueix molt millor, perquè som un cos molt d'aigua. I sí que és veritat que hi ha alguns col·lectius que són més vulnerables que d'altres. Per exemple, de tercera edat, hi hem afegit nadons, algun altre col·lectiu? Sí, els majors de 50 anys, els nens, i també persones que pateixen insomni o persones que pateixen habitualment problemes anímics com depressions, etc. Aquests poden notar un empitjorament en la setmana posterior en aquest canvi horari, per tant, tingueu-ho en compte. Els psiquiatres ja ho saben, també. L'alimentació ens pot ajudar, Astrid? Sí, l'alimentació ens pot ajudar una miqueta, tot i que jo t'haig de confessar que tinc l'esperança que s'aprovi la reforma horària al Parlament de Catalunya i que acabem amb aquests canvis horaris d'una vegada, perquè al final això, ja ho saps que ja ho havíem parlat aquí alguna vegada, això es va fer perquè hi hagués més consum energètic. Ens enganyen i ens diuen que menys, però en realitat el canvi horari va ser fruit d'una gran crisi energètica, vam dir com podem fer que gastin més. I de fet, últimament per les xarxes socials, no, veig que la gent s'està animant més a córrer a les tardes, no? Que surten més a passejar i diuen m'encanta l'horari d'estiu. Jo penso, t'agrada l'horari d'estiu perquè et lleves tard. Perquè si et llevessis d'hores et deprimiries quan et llevessis i veguessis que és més fosc i negre. És més fosc que normalment. Sí. I just el que hem de fer és llevar-nos abans i aprofitar el dia més d'hora, no anar més tard encara, perquè per culpa de que es fa fosc més tard, acabem també anant a dormir més tard, i això és el que les nostres hormones no volen, recordeu. Està magre, aquest canvi. A Europa no s'han posat d'acord, ho han tornat a ajornar... Sí, jo crec que a Catalunya estem molt avançats en aquest tema. Hi ha la iniciativa de reforma horària, en Ferran Moeda, no? En Fabián, perdó, ha fet ja molta feina i veurem què passa. Jo tinc esperança que sí, passa que sí que s'ha de fer molta pedagogia per explicar ben bé tots els avantatges que suposa no fer canvi horari. Mentre no arriba, com hi podem contribuir des de l'alimentació? Anem a veure, per exemple, no és convenient masses begudes estimulants com el te, com el cafè, ni energètiques abans d'anar a dormir, perquè si hem dit que tindríem problemes per conciliar el son, ens pot costar més aquest son, doncs totes aquestes begudes que tenen aquest estimulant ens poden encara empitjorar més el fet de la conciliació del son. Més coses. Podem també menjar aliments que ens ajuden a crear aquesta serotonina, que és aquesta hormona neurotransmissora que actua directament al cervell, que és la que ens ajuda a tenir millor estat d'ànim, d'acord? Quins aliments em porten? Doncs em porta el peix blau, em porten els llegums, em porten les nous, els cacauets, els festucs, els anacards i la xocolata negra, però aquesta de més de 70% de cacau, ja ho sabeu, si no, no és de la bona. Costa, perquè fan un salt del 70 al 80... Que llavors ja és infotible, no? Exacte, i entremig costa trobar aquell 72, aquell 75. És veritat, sí. Però, bueno, del 70 està bé, eh? Sí? El que passa que s'ha de vigilar, no et prenguis, no sé, 4 pastilles al dia, te'n prens com a molt una, no? També és una font de magnesi que també va bé, i bueno, és un caprici que també li va bé a la nostra salut emocional, no? Més cosetes que ens poden ajudar a aportar-nos energia en aquest dia que ens trobarem, no? Aquesta setmana que ens trobarem més faltats d'energia. Doncs carbohidrats. Carbohidrats són els ingredients, són els nutrients, que ens donen més gasolina per tirar amb la nostra màquina, i els hidrats de carboni ja ho sabeu que estan en els cereals, en les verdures que tenen midons, com la patata, el moniato, la xirivia, la carbassa, la remolatxa, i els cereals, sempre us ho dic, sempre que els consumiu sencers, serà millor que no passi els consumiu refinats i amb farines, d'acord? Per tant, un carbohidrat de qualitat, i no abuseu del gluten. També podeu menjar mill, també podeu menjar quinoa, arròs, fajol, val? Tots aquests que no tenen gluten per naturalesa, per no irritar tant el vostre intestí, que estarà feble amb aquest canvi horari. Quins altres aliments ens ajuden? Mira, tot allò que dèiem, no? que deriva dels cereals, també podeu fer versions amb farinacis com el pa, la pasta, no abusar-ne, però també són font de carbohidrats. I la civada, també. La civada en diuen l'energia dels guerrers.
a Escòcia. Ah, sí? Sí, perquè Escòcia és el porridge? Porta exacte, civada? el porridge és... El porridge les famós. gatxes, no? Són super escoceses. Allà n'hi ha molta i en diuen l'energia dels guerrers perquè realment és el millor cereal en relació a energia i digestibilitat. És a dir, es digereix prou bé perquè tu puguis tenir-ho de seguida biodisponible, el teu cos ho pugui fer servir, però alhora és molt energètica i aquesta relació costa molt. Per tant, és gairebé un superfood, un superaliment. La civada, que en castellano és l'avena, us recordo perquè això a vegades crea confusió. La llet vegetal de civada també manté totes les propietats? El que passa, la llet vegetal de civada es fa amb civada, crua, triturada i afegit amb aigua. El que passa que mireu les etiquetes amb el contingut de carbohidrats que tindrà, perquè si et menges el cereal sencer, no? Cuinat, o amb porridge, crema civada, el que sigui, hi haurà molta més quantitat del cereal que no pas si te'l menges liquat, que el carbohidrat està molt més rebaixat perquè hi ha més quantitat d'aigua. Llavors tenir-ho en compte, no? Millor el que faries menjant-te un porridge hauries de fer amb 3 gots de llet de civada, de liquat de civada, que en realitat no són llets, val? Llavors mireu darrere l'etiqueta on posi hidratos de carbono i llavors mireu allà per cada 100 grams quants hidrats de carboni porta i podeu fer una miqueta la proporció energètica que té. Vale? I bueno, aquestes verdures que us dic, no? La patata, la carbassa, el moniato, que estan boníssimes al forn, o la xirivia. Jo amb la xirivia, a part de posar-la al brou, a vegades també l'he tallada molt fina, com si fossin patata palla. La deixo al forn, a la plata del forn, i la poso 10 minutets i remeno una mica i 3-4 minutets més i queda cruixent, boníssima. Als nens els hi encanta. Poses una mica de sal o una mica de salsa de soja i això pot ser un acompanyament fantàstic per un segon plat, amb xirivia. La xirivia, recordeu que és aquella verdura que sembla com una pastanaga gran de color blanc. Blanca. Al mercat de Vilafranca en teniu, i a més de proximitat. És una arrel, té molts minerals, val? Molt recomanable. L'hem perdut una mica, oi? La xirivia ja no es cuina tant. Sí, a part del caldo, jo aquest hivern he descobert la crema de xirivia. Ah, i tant, molt bé. El que passa que amarga una mica i l'has de barrejar amb patata, no? Si no estàs acostumat. Molt bé. Llavors, més coses que ens poden ajudar per superar millor aquest canvi horari. Doncs és molt important la ingesta de vitamina C, perquè ajuda el nostre organisme a lluitar contra aquest cansament que tindrem i la vitamina C també ens prevé d'infeccions o de malalties, com per exemple els refredats, val? Que reforcen aquest sistema immunològic. Què porta vitamina C? Doncs el bròquil, el julivert en porta moltíssim, el pebrot, els pèsols i, òbviament, també tota la família dels cítrics. Que... Em fa gràcia que has deixat els cítrics pel final. És que no són els que em porten més, Quan si surts al carrer i demanes què porta vitamina C, tothom et dirà la taronja, la mandarina. No són el que em porta més quantitat. El que sí que és veritat és que els cítrics, que per això els hi ve el nom, porten àcid cítric. Llavors, aquest àcid cítric fa que hi hagi millor absorció d'aquesta vitamina C. Però no perquè en tinguin més quantitat, sinó perquè la que tenen, el teu cos l'aprofita millor per aquest àcid cítric que té. Llavors, per això suposo que s'ha popularitzat més el tema dels cítrics amb la vitamina C. Però un brocolí, un bròquil, en porta moltíssim. Bueno, tots els aliments verds, en general, també en porten. El julivert, ja us dic que és un super de vitamina C. Per tant, julivert a tot arreu. Què fas amb el julivert? L'afegeixes on sigui? Els sucs, per exemple, del matí, amb un liquat, pot ser una bona opció. El pots afegir picat a qualsevol lloc, a una amanida, a una torrada, bueno, com a sobre la carn, en cru. Té moltíssimes opcions el julivert. Jo li poso julivert a tot arreu, com l'Arguiñano. Sí? Sí. És un superaliment de... Jo sempre ho dic, pot ser que a les peixateries et regalen, o a les verduleries, que a vegades també ho feien, et regalaven el julivert, però si t'estan regalant una joia de la natura, no? Quina sort que tenim que ens ho puguin regalar. Jo el tinc plantat a casa i tal i com el tallo me'l menjo. Llavors està super nutrit, no? Perquè està molt poc mort a la planta, diguem. És molt fàcil si el voleu plantar a casa, us viu en una torreta mateix i és una planta que no necessita massa cures. I per últim, Sílvia, un altre grup de nutrients que ens aniria bé per superar aquest canvi horari són els de la vitamina B. Els de la vitamina B, que són els que col·laboren amb el nostre sistema nerviós, per tant, en tot aquest estat d'ànim i en aquesta fatiga que tindrem. Amb quins aliments ho trobem? Doncs, sobretot en aliments que tenen proteïna, proteics, com el peix, el pollastre, els ous, i en tots els vegetals que tenen fulla verda. Per tant, és el moment de menjar col, que més encara n'hi ha molta, cols de Brussel·les, espinacs, bledes, enciam també, però en el format que voleu. I atenció, perquè l'enciam, si el compreu de bossa, tallat ja, té molt poquetes vitamines, perquè penseu que fa molt temps que està no només tret de la planta, sinó que al tallar-lo,
l'oxida, és a dir, en aquest tall entra l'oxigen en matèria i aleshores la fruita, la verdura en aquest cas, es va oxidant i va perdent propietats, d'acord? I a sobre està en una bossa transparent perquè veguis el que hi ha dins. I ja saps que les vitamines són vulnerables a la llum perquè són fotosensibles, amb la qual cosa cada vegada que els hi va tocant la llum, com que a sobre està tallat i està sense protecció fotolumínica, va perdent encara més vitamines. I si a sobre encara ha estat al sol o en el camió ha estat en un lloc que feia més calor i tal, total, que aquest enciam de bossa, ull, perquè molt probablement serà pràcticament fibra. Ara anava a dir que menges fibra i res més, no? Que també va bé, ajuda al trànsit intestinal, però clar, si volem nutrir-nos d'un aliment verd, aleshores hem de procurar que sigui al màxim de proximitat possible perquè faci menys temps que estigui tret de la terra o de la planta i que hagi estat el mínim manipulat possible, no? Jo compro uns espinacs en una parada del mercat de Vilafranca, dissabte, que fan una pinta, bueno, que encara tenen la terra, saps? Llavors els rento a casa, els tallo una miqueta i els poso a la paella, i aquells sí que en tenen molta estona al foc i ja sabeu que també perden les propietats, val? Però per exemple les fulles de col les pots escaldar. Escaldar vol dir tenir aigua bullint i deixar-la 3 minutets allò perquè s'estovi una mica, que te la puguis menjar i ja cap dins, queda cruixent i queda boníssima, i la podeu fer servir de caneló, és a dir, a dins la podeu farcir amb més coses, la podeu tallar a trossets molt petits i afegir-la d'acompanyament amb qualsevol plat. S'ha de menjar més col, que en mengem molt poca. I en general fem massa la verdura, no? Sí, s'ha de menjar verdura crua cada dia perquè és la manera de vitaminar-nos, però sí que és veritat que en èpoques de fred ve menys de gust. A l'estiu en mengem molta més, també perquè en tenim més i també tenim molta més fruita i aleshores ens és més fàcil. També necessitem més aigua perquè a l'estiu suem més i perdem més aigua, llavors la fruita ens dona aquesta aquositat que necessitem, però sí, una mica de cru cada dia s'hauria de menjar, perquè si no, no podem obtenir les verdures, perquè en el moment que el cuinem, les verdures no, perdó, les vitamines, en el moment que el cuinem ens quedem sense vitamines, és així. I la verdura cuita menys minuts, no? Que hi ha tendència a fer-la massa. Correcte, saltejats, escaldats, tots aquests cuinats que són menys estona de calor són més vitaminats o més saludables, diguem, que no al forn. Tot i que, per exemple, hi ha verdures que al forn també són molt aprofitables, no? Com ara dèiem, per exemple, el moniato, la patata, no? Remolatxa, tot això fet al forn, n'aprofites els minerals i n'aprofites els carbohidrats. No aprofitaràs les vitamines? Potser no, però sí que n'aprofitaràs altres nutrients que tenen aquests tubercles, també. Per tant, no és que sigui pitjor fer-ho al forn, és que la gràcia està en què anem variant, no? La patata, per exemple, té moltíssim sodi, el sodi no se'n va i potassi, no se'n va amb la calor. Astrid Barquer, moltes gràcies per donar-nos aquestes eines per lluitar contra el canvi horari. Bon cap de setmana. Igualment, adeu.